Comptam avui amb la presència del senyor Carles Castellanos i Llorenç. És verdaderament complicat resumir breument en aquella presentació tots els treballs d'estudi que ha realitzat al curs de la seva longa trajectòria com a escrivant, revirador i lingüista, on ha estudiat amb rigor entre els temes les llengües afroasiàtiques i els processos d'estandardització de les llengües. Entre la seva nombrosa obra destaquem el Diccionari francès-català, català-francès, de l'any 1979, que va ser el primer diccionari bilingüe publicat per l'Enciclopèdia Catalana en el seu dia. O també el Diccionari bàsic occità-català de l'any 2008, que pel nostre públic i pels interessos de la nostra associació al CAOC ens és molt interessant. Recentment ha publicat Els cosins del català, un llibre on analitza la realitat de 5 llengües romàniques vecinos, cosinos del nostre estimat català. D'altra banda, per nosaltres aquí al CAOC és un orgull disposar avui de la presència del senyor Carles Castellanos, un gran lingüista del nostre país. Aquest llibre és un llibre que no, potser per dir-ho així, que no el volia fer, o sigui, que ha sortit d'una necessitat després d'un procés d'anar aprenent una llengua, una altra i una altra. De fet, als anys 60, això ja és el temps antic, però ja anava per la Biblioteca de Catalunya a llegir coses de l'occità, a llegir el diccionari El tresor del Felibritge de Mistral, i també trobava coses en franco-provençal, que era com s'anomenava abans el que ara se'n diu repitar. I després, més tard, cap als anys 90, em vaig interessar pel benasquès, perquè va sortir un llibre molt interessant que surt aquí la referència, i també l'arpitar, perquè han sortit treballs bons sobre aquestes llengües. I no va ser fins ben bé fa uns 10 anys que em vaig interessar pel piemontès i pel furlà. I va ser perquè havia anat a fer reunions lingüístiques a cada un d'aquests llocs i mentrestant veiem què tenen de furlà o què tenen de piemontès. I aleshores em vaig veure amb aquesta acumulació de coneixements i després, com que veia que hi havia també, que no era l'únic, que hi havia molta gent interessada en algunes d'aquestes llengües, vaig pensar, per què no fas un recull de totes conjuntament. Veureu, són llengües molt pròximes al català. Us llegiré alguns exemples perquè ho veieu a la proximitat. Per exemple, en l'occità, ja el coneixeu, serà poc interessant, ens el posareu aquí, però en tot cas, per exemple, hi ha frases que són gairebé calcades del català, són molt semblants. Em diuen sol rogent plueja o vent, això no cal traduir-ho. A partir de l'any passat diu l'any passat, o sigui, no hi ha una gran distància. També fins i tot hi ha alguns proverbis, com per exemple l'ase d'Enrigau, siso en vessent lo bast. És una mica el que la geografia marca, és tota una continuïtat lingüística que fa que amb poc esforç siguin intercomprensibles aquestes llengües. Aquest llibre el vaig fer a partir d'aquest interès per anar coneixent aquestes llengües i també pel fet de veure que hi havia altres persones que es començaven a interessar al Facebook o a altres llocs. Hi havia grups de persones que parlaven de totes aquestes llengües, però ningú gosava o s'interessava per fer un resum de com són aquestes llengües i quina és la seva importància i la seva història. En aquest llibre veureu, a part de la gramàtica i del lèxic d'aquestes llengües, trobareu també un estudi de les formes sociolingüístiques de dominació, de com ha anat evolucionant i que de fet són casos molt semblants als que coneixem més pròxims. I al final veureu que al final del llibre hi ha un epíleg en què mostro com el coneixement d'aquestes llengües serveix també per fer recerca actual i
històrica també sobre la situació sociolingüística de la Mediterrània. I parla doncs del maltès, que és una llengua que hem estudiat recentment, que segur que és una llengua d'origen originat en l'àrab que es parlava a Sicília al segle X i que va rebre molta influència romànica. I llavors, fins fa poc molta gent, o la majoria de lingüistes italians i maltesos deien que la llengua romànica que havia influït més en el maltès era l'italià. De fet, potser és la que ha influït més, però des del segle XI al segle XIV la influència més important va ser de l'occità, del català i del piemontès. I van fer un company de la universitat una ponència en un congrés de maltès que explicava això, la importància catalana-occitana sobretot en el maltès. També parla de la llengua franca mediterrània a l'epíleg per mostrar que segur que la llengua franca mediterrània era una llengua oral, un pidgin que es diu, una llengua vehicular que s'utilitzava per comunicar-se al Mediterrani, als ports del Mediterrani sobretot,